que sí, que hem començat bé, la primera part 1-0, segona part amb el 2-0, però no s'ha notat que al final ens falta una miqueta de cames per defensar i al final s'ha escapat. Excusa una mica, però bueno, una mica tot, una mica el cansament, però també ens han passat que el dia d'Antequera també fora, amb un resultat positiu, ens costa tenir la pilota, perdem ràpidament la pilota i com si defensem tanta estona, al final alguna acaba entrant. Intentar millorar aquests tant de partit final, intentar ser una miqueta més competitius. La verdad que es una pena perder 3 puntos en el Manzano. Esto tiene que ser un fortín aquí. Y bueno, con el 2-0 se nos ha escapado, pero hay que seguir. Tenemos que seguir porque llevamos una buena dinámica, el juego está siendo bueno y nada, recuperarse la próxima jornada. ¿Cuál ha sido el problema? Hemos estado de todo finos, han empezado a atacar y al final han acabado entrando. Con el 2-2 tenemos una sin portero, falló. Pero bueno, hay que seguir, la verdad.